lliure aquest guardó a Joan Soler i Amigó en reconeixement a la seva trajectòria pedagògica i a la seva contribució a la recuperació de la cultura popular catalana. Recull el premi Joan Soler i Amigó i l'acompanya Dolors Sabater, exalcaldessa de Badalona. És una satisfacció estar aquí davant vostre, amb vosaltres, com també és una exigència estar cada dilluns a 7:45 davant de la Casa de la Vila reclamant la llibertat pels presos. També m'agrada aquestes 3 lletres d'aquí, la CAL, que vol dir coordinadora d'associacions per la llengua catalana, perquè jo llegeixo també un calia, el meu passat, el nostre passat, cal i caldrà. Hem de continuar en aquesta mateixa lluita per la llengua, per la cultura i pel país. Sent de Badalona i fent aquest acte tan agradable a Badalona, m'agrada parlar d'en Pompeu Fabra, que va viure 27 anys a Badalona, que va fer el diccionari de la llengua catalana, el diccionari Fabra, el va fer aquí a Badalona, i el feia preguntant a la gent, perquè els lingüistes no són els que manen, sinó els que escolten la gent, els que escolten el poble. I quan en Pompeu Fabra deia, com ho dieu per dir me ha salido rana en català? Em refereixo a coses molt concretes com ara aquesta, no coses de supersavis, sinó aquestes coses. Com dieu me ha salido rana? I la dona a peu de carrer, a peu de ventalles del carrer de la Mercè, possiblement quan hi vivia, doncs deia, m'ha sortit cuberot. Un cuberot és un ou que no té pollet a dintre. Per tant, és una bona versió en català aquesta. Com també altres, un badaloní que jugava a escacs a l'aeroport de Tolosa de Llenguadoc i que jugava a escacs amb el Saint-Exupéry i llavors preguntava, agafava termes dels escacs i deia Saint-Exupéry, jugant amb mi, parlàvem del Xec el rei, però aquí a Badalona dèiem no només escac i mat, sinó xec i mat. Aquí a Badalona i en altres llocs. Escoltava en Pompeu Fabra tothom. Una altra cosa que m'agradaria parlar d'en Pompeu Fabra i de la seva badalonitat, dels seus 27 anys a Badalona i la seva activitat cultural i lingüística, va arribar a fomentar i impulsar l'Escola Catalana de Marcel·lí Antic aquí a Badalona. I aquest Marcel·lí Antic, juntament amb en Caral, van crear les edicions Proa, amb aquell vaixell, aquells llibres Carbassa i aquell vaixell a la vela que deia navego a tot vent. I això d'edicions Proa Badalona, perquè Badalona va ser capdavantera en aquells moments i ens agradaria que també ho fos ara, perquè nosaltres tenim un alcalde o una alcaldessa, no en tenim un altre. Tenim no el que manen les autoritats o els papers, sinó el que realment sent el poble de Badalona.
entenc aquest acte d'avui per part meva com un acte de servei. Jo vaig anar a classes de català amb en Joan Triadú, precisament, quan jo feia preuniversitari, i ens costava la quota de les classes una cada setmana o cada 15 dies, no ho recordo bé, però 15 pessetes al mes és el que pagàvem per aquestes classes, que eren clandestines. Aquesta activitat amb la llengua l'he tinguda sempre, i a tothom que no per corregir sinó per escoltar la gent i per descobrir noves formes de la nostra llengua, que és rica com qualsevol altra. Res més. Gràcies per aquest acte i gràcies a tots els que hi heu participat, a l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater, a tots els que heu intervingut aquí i als que heu cantat aquí, a tots plegats i a tots vosaltres que esteu aquí fent caliu. Gràcies a tots. Bé, dia 1 d'octubre de fa un any no estàveu sols ni soles. Jo estava en un grup de gent de Balears que estàvem donant suport a tota la causa a la Universitat de Barcelona. I és molt potent viure com des de fora, en els fons, però des de dins nosaltres tenim aquesta realitat. L'exemple que representau de lluita cultural i humana per damunt de lo polític. Gràcies. Hi ha molts artistes que ara mateix estan